Benvinguts una setmana més a l'Apunts de Viatge de Newscat TV. Avui tornem a l'Àfrica i ho fem anant a un lloc amb molta selva. A on? Doncs exactament a la Guinea Forestière. Això significa en francès, que és la llengua oficial en aquell país, la Guinea forestal, el lloc amb boscos de Guinea, i en concret de Guinea Conakry, que és una de les Guinees. Hi ha la Guinea Equatorial, la que havia estat espanyola, la Guinea Bissau, la que havia estat portuguesa, i aquesta Guinea Conakry, que és la d'arrels franceses. I en concret és una zona que està just entre Costa de Marfil i Guinea, de manera que estem en una zona fronterera i en concret anirem a una muntanya que hi ha aquí, que és la muntanya més alta del país, que és el Mont Nimba, amb 1.752 metres. Realment no és una muntanya molt alta, ni tan sols molt difícil de pujar. Sí que és una mica més complicat d'accedir-hi, a causa dels molts permisos que necessites obtenir, perquè és una zona que, a l'estar fronterera amb països que havien estat en guerra, doncs fa que sigui una mica conflictiu i necessitis que cada un de les diferents prefectures de policia de les regions que vas passant et signin un paper per poder-hi accedir. Però un cop has arribat, i en concret hi ha una població que és Bakoré, que és una població petiteta, però que està al peu de la muntanya, doncs a partir d'aquí ja és una mica més fàcil d'arribar-hi. Simplement és una excursió d'unes 4 a 5 hores i et permet arribar en aquesta punta de la muntanya que fa frontera entre diferents països. La gràcia d'aquesta muntanya, del Mont Nimba, és que és una zona amb unes propietats climatològiques i de vegetació molt especials que fa que hi hagi unes quantes espècies endèmiques. En concret, per exemple, hi ha 16 espècies endèmiques, o sigui que només es troben en aquesta regió, de plantes. Hi ha, per exemple, un gripau, que en diuen el gripau vivípar, que significa que no pon ous amb les cries, sinó que les cries li neixen dins de la panxa i que, per tant, després, un cop ja han anat creixent i es poden moure per si soles, són les que surten del propi cos de la femella. O, per exemple, també hi ha un ratpenat nasofoliat, que en diuen que és específic d'aquesta regió. Com veieu, és una regió molt rica amb espècies i, en concret, també, no només al cim, sinó als boscos del voltant. Hi ha un bosc molt proper, que és el bosc de Bossou, que hi ha una de les últimes poblacions de ximpanzés de l'Àfrica occidental. És una població d'uns 20 exemplars que viuen en concret en una zona muntanyosa i estan estudiats principalment per una universitat japonesa. Però es pot anar a visitar, de fet et donen una espècie de màscara perquè si tens algun virus no els puguis encomanar i mica en mica vas pujant per el que és la selva, una selva gairebé impenetrable. De fet, els guies van amb matxets per poder anar fent i obrir un camí i el que tens és com el que passa a totes les selves, que tens uns quants mosquits que et poden venir a intentar picar. La manera d'evitar-ho és posar-te insecticida o, si tens la sort d'haver-hi pensat abans, amb una espècie de tubular de peça de roba com aquesta que ja ve impregnada amb el propi insecticida. De manera que és un repel·lent pels mosquits i t'ajudarà a que no et vinguin a buscar. És de la marca Windstream i l'únic que has de fer és apretar així i això ja desprèn una mica de repel·lent d'insectes per poder justament anar avançant. La recompensa és evident. Quan arribes en un lloc i comences a sentir soroll de branques i quan et fixes veus la cara del ximpanzé allà a pocs metres teus de distància, realment és una de les escenes més emotives que puguis trobar. És la connexió directa entre l'home i l'animal, amb un 99,8% del DNA, que és gairebé idèntic, més similar al que és l'home. Aquesta zona de Guinea Conakry, que coneixem com a Guinea Forestière, és també una zona d'elefants, però són uns elefants una mica diferents. Els trobarem en una selva, que és el bosc de Ziama, que també està protegit perquè és un dels pocs boscos primaris que es poden trobar en aquesta zona. Significa que és un bosc que ningú no ha tocat mai. Simplement hi ha alguns productors de vi de palma que s'endinsen al bosc, claven unes quantes espècies d'aixetes perquè en surti el líquid i el recullin amb recipients i a partir d'aquí, amb la fermentació pròpia del suc de palma, obtenen una espècie de vi que els ajuda a passar-s'ho millor. Però, a dins de la selva,
no hi ha entrat mai cap indústria forestal i, per tant, els arbres són realment com són en els boscos primigenis. I aquí dins hi trobarem uns elefants que són de bosc, uns elefants molt més petits perquè necessiten ficar-se per entremig d'aquests boscos i la possibilitat de veure'ls és relativament bona i fins i tot relativament perillosa, perquè si estàs caminant per un camí i et ve l'elefant, o t'apartes o t'esclafa. L'aventura està en qualsevol d'aquestes excursions, tant al Mont Nimba com al bosc de Bossú o al bosc de Ziama. Vosaltres escolliu. Us espero la setmana que ve aquí, a l'Apunts de Viatge de Newscat TV.